Quan ens identifiquem en la pàgina principal del curs de l'aula virtual, ara ens proporciona els diversos accessos a través de 3 pestanyes. Inici, amb els anuncis que enviem al fòrum de notícies de l'aula virtual, com ara les notificacions d'aturades per manteniment o actualització del programari. Tauler, pàgina personalitzada on apareixen únicament els blocs d'informació que tinguem configurats, cronologia, calendari, els meus cursos, llistat dels cursos de l'usuari amb els mateixos filtres que ja hi havia per acotar el llistat i amb un cercador per a trobar un curs concret més fàcilment. Cada curs du associat un requadre de color amb el codi de l'assignatura. Cada color representa una titulació diferent. No obstant això, sempre podreu reemplaçar-lo per una imatge representativa del curs des dels paràmetres del curs. Opcions d'administració del curs. Les diverses opcions d'administració del curs ja no estaran accessibles des de la icona de l'engranatge, sinó que estaran categoritzades mitjançant pestanyes a la part superior del curs. Curs, paràmetres, participants, qualificacions, informes i més. L'última pestanya, Més, mostra un menú desplegable de funcionalitats d'ús menys freqüent, com ara la de reutilització del curs, per a crear una còpia de seguretat del curs, importar, etc. Mode d'edició. El botó Activa edició s'ha convertit en un commutador amb la mateixa funcionalitat, que ara passa a dir-se mode d'edició. Afegir nous blocs laterals. Quan activem l'edició, apareixerà l'opció per afegir nous blocs laterals, just baix del commutador d'edició. Activa edició. En activar l'edició es mostraran les funcionalitats tradicionals per afegir noves activitats i recursos, o la icona dels 3 punts per editar els existents. Índex de continguts. Hi ha un nou índex de continguts a l'esquerra, que ens facilita la navegació per les diferents seccions de curs i pels diferents elements de contingut. A mesura que ens desplacem cap avall o cap amunt des de la columna central, el focus de l'índex s'anirà movent a l'uníson, tot i que també podem desplaçar-nos independentment des de l'índex i des de la columna central si volem. A més, quan activem l'edició, podrem traslladar elements dins d'una secció o entre seccions, seleccionant i arrossegant des de l'índex, des de la columna central del curs o entre l'índex i la columna central. Si punxem una activitat des de l'índex, ens la mostrarà directament, amb diferents pestanyes d'administració a la part superior. Col·lapsar o descol·lapsar continguts. Podrem col·lapsar o descol·lapsar cada secció a nivell d'usuari per desplegar o contraure els continguts que ens interessen en cada moment, sense afectar la navegació d'altres persones, tant des de la columna central com des de l'índex de continguts. Afegir una nova secció. Després de cada secció, tenim l'opció d'afegir una nova secció que quede nova i buida entre dues seccions, i no només al final de la pàgina. Noves icones d'activitats i recursos. Les icones d'activitats i recursos han variat, tot i no canviar les funcionalitats en si. Apareixen junt amb el text que dona nom a la funció i segueixen un codi de color depenent de l'objectiu principal que tenen. Roig, comunicació. Verd, col·laboració. Rosa, avaluació. Blau, contingut. Violeta, administració. Altres funcionalitats de terceres parts que no formen part del nucli de Moodle poden no seguir aquest codi de color, poden aparèixer en blanc i negre o poden no haver canviat l'icona. Informació al peu de pàgina. La informació que apareixia al peu de pàgina, com ara l'enllaç a Moodle Docs amb la documentació oficial, la referència de la persona identificada en el sistema o l'opció de reiniciar una visita guiada, ara apareixen al final de la pàgina accessibles des de la icona de l'interrogant. Visualització dels recursos o activitats. Per una qüestió d'accessibilitat, ara cada recurs o activitat es mostra requadrat en un marc a mode de targeta, que ressalta l'element quan passem per damunt del ratolí si l'edició està activada. Elements ocults per a l'alumnat. Els elements ocults a l'alumnat, com ara activitats, recursos o fins i tot cursos, ja no mostraran que són invisibles amb l'enllaç en gris. Tots els enllaços seran blaus i la invisibilitat es declararà mitjançant un text que ho indicarà.